I avui els volem presentar la xicoteta Amsterdam. Saben de quin poble estem parlant? De Guadassuar, a la Ribera Alta. Saben per què? Perquè les dones de Guadassuar no saben anar a peu a cap lloc. Han d'anar sempre amb bici. I estos vehicles tan saludables inunden els carrers del poble. Encara ha estat allí per a descobrir què passa. No és una carrera ciclista, però a este poble hi ha molta bici. Què passa en este poble? Pues en este poble tot el món va en bici de tota la vida. De tota la vida? De tota la vida. Des que jo conega, sempre he anat en bicicleta. Anem a investigar-ho. Jo vaig a bici, vaig al metge a comprar, a casa de les amigues, on siga. Jo la bicicleta és... A peu no? No, jo mai, mai. I a fer els recaus també en bici? Tot en bici. I aunque siga al costat, jo vaig a dir així, me'n vaig a un altre lloc a comprar, jo en bicicleta també. Per això, quan t'hi de fora, sempre estan totes aparcades en el carrer. Sempre. Cabà, cistella, bici, vostè se'n va comprar? Sí, jo a comprar tots els dies que puc, bicicleta i a pegar volta. I en la bici per què? Que no pots anar en cotxe? Ui, no! N'hi ha direccions prohibides, en aquests moments està la fira, jo delante molt més tot l'any en bicicleta. Quins avantatges té la bici sobre el cotxe? Ai, doncs mira, vaig per on vull, a parc on vull, i vaig a tots els puestos i me lo més bé. Avances a Xina? Sí, claro, perquè vaig en direcció prohibida i no me passa res. Ai, per direcció prohibida. Vull dir, perquè tots els carrers estan prohibits i vaig molt bé. En la bicicleta no el multen. No pena ningú. Sí, en totes les cases n'hi ha bicis, els xiquets, les persones majors, tots tenen bicicleta. Que no falte. Que no falte. A més, és que és molt saludable i és molt bo. Pa què tant de cotxe i tanta cosa de fums? Quants anys té vostè? 73. I encara va amb bici? Ja ho crec. I això com és? Que vostès així totes són ciclistes? La bicicleta és una meravella per les cames, pels genolls i per tot. I vostè des de quan va amb bici? Jo de molts anys. Perquè té unes cames Fortes, molt fortes, gràcies a Déu. Així és que tots els dies tenim costum de vindre a prendre cafè i ens reunim així en el Catòlic i solem vindre en bicicleta totes perquè en este poble és que és molt tradicional d'anar en bicicleta. Quan vostès li expliquen a algú de fora que així tot el món va amb bici que s'ho pareix a Amsterdam, què és el que li diuen? És que així en Guadassuar som tan còmodes des de la nostra edat, però a més de còmodes és que ens agrada anar a tots els puestos. Són corredores. Som corredores. Entonces així plegues a hora tot. També de replegar els xiquets en el cole, per supost, a colp de pedal. Què ve vostè, replegar el netet? Sí, el netet. I en el col·loca? A la col·loca a la bicicleta, i ell va més bé que el món. Ah, i per això porta el coixinet i darrere? Claro. D'esta manera, ben assentaet. Ell vol anar a sentar quan és del col·le i anem els dos ràpid per fer el dinar. I content. I contents tots. I no obliden que, a més, és un mitjà econòmic. Perquè normalment volen ahorrar per no gastar gasoil. Ah, i ara en crisi, entonces val la pena. Ara n'hi haurà més gent que portarà bici. Però barbaritats. No importa la raó, Guadassuar ens agrada. Té un encant que la fa especial i esperem que condisca l'exemple.